estàs aquí és perquè avui has decidit fer l'activitat Resol problemes. Doncs mira, resoldrem uns quants problemes junts, igual que ho fem a l'escola. Val? Anirem llegint junts els enunciats, anirem pensant una miqueta les estratègies que puguem seguir i després et deixaré el teu temps perquè puguis resoldre el problema. Quan ja l'hagis resolt, podràs veure la resposta. D'acord? Sí? Ja saps que si necessites pots fer operacions amb un paper. Si ets capaç de pensar-ho amb el cap, no cal que escriguis operacions. D'acord? Sí? Endavant. Molt bé, doncs anem a començar. Problema número 1. Ja sabeu que el primer que hem de fer és llegir molt atentament l'enunciat del problema. Anem a fer-ho junts. El Pau té el doble d'anys que la Maria. La Maria té 3 anys més que el Joan. El Joan té 3 anys. Quants anys té cadascú? Primer de tot, el que farem és veure el que sabem. Sabem que el Pau té doble d'anys que la Maria. Sabem que la Maria té 3 anys més que el Joan. I sabem que el Joan té 3 anys. Molt bé. El primer que sabem és que el Pau té doble d'anys que la Maria. Però amb això no fem res, perquè no sabem l'edat de la Maria. Sabem que la Maria té 3 anys més que el Joan, però amb això tampoc podem fer res de moment, perquè no sabem l'edat que el Joan. El Joan té 3 anys. Aquesta dada sí que és important. Anem a ordenar-ho d'una altra manera. Joan, 3 anys. Fantàstic. Maria, 3 anys més que el Joan. Ara sí que podem calcular l'edat de la Maria, que sí? Vinga, doncs ho penso. Si necessito escriure-ho, ho escric, però jo crec que ho puc fer pensant. Ja tinc l'edat de la Maria al cap? Molt bé. Doncs vinga. El Pau té el doble d'anys que la Maria. Me'n puc sortir? Jo crec que sí. Pensem una mica. Podeu fer servir tot el temps que vulgueu per pensar. Mireu, el millor que podeu fer és posar-li la pausa al vídeo. I quan ja tingueu clara la resposta, que és els anys que el té el Pau, recordeu, nombre i paraula, quan ja la tingueu clara, tireu endavant i ho corregirem junts. Molt bé, si heu tirat endavant, vol dir que ja teníeu clara la resposta. La resposta són 12 anys. Ens ha donat això? Ens posem un tic. No ens ha donat això? No passa res, anem a veure on ens hem equivocat, d'acord? Posem una creueta i ara ho corregim junts. Hem dit que el Joan tenia 3 anys. La Maria té 3 anys més que el Joan. Per tant, què fem? Li sumem 3. 3 més 3 són 6. 6 anys. La Maria té 6 anys. Hem dit que el Pau en té el doble. Quin serà el doble de 6? Com ho calculàvem, això? Alguns ja ho sabíem de memòria. Sabíem tots els dobles. Si no me'n recordo, doncs ho conto. 6 més 6. El doble és 2 vegades el nombre. És a dir, 2 per 6. Mireu, els dobles són multiplicacions. La taula del 2 és buscar dobles. I ja sabem quan és 6 més 6, que sí, o el doble que 6? Són 12. 12 anys. Si he identificat on m'havia equivocat, fantàstic. Molt bé. Doncs fins aquí el primer problema. Vinga, amb el segon us farem diferent. Us dono un momentet perquè el llegiu amb el cap, d'acord? I m'espero.
Ja l'heu llegit amb el cap? Vinga, doncs llegim-lo junts en veu alta. Una gallina ha post 6 ous en una setmana. De 3 d'aquests ous n'han sortit 3 pollets i un s'ha trencat. Quants ous podrà menjar el granger? Anem a veure què sabem. El primer de tot, què sabem? Ho podem fer amb un dibuix, com el que tenim en el full. La gallina ha post 6 ous. Dèiem que d'aquests 6 ous han sortit 3 pollets. M'hi fixo en la imatge. Un ou s'ha trencat. Mare meva, mal ha guanyat. I 2 han quedat a dins del galliner. Doncs, quants ous podrà menjar el granger? Quants en podrà recollir quan vagi al galliner? Ho penso. Si necessito temps, aturo i quan estigui li torno a donar el play. Molt bé. Si ja li heu donat el play i esteu aquí, és perquè ja teniu la resposta. Sí, 2 ous. 2 ous podrà menjar el granger. Era molt fàcil, perquè eren justament els 2 ous que quedaven dins el niu. Si m'hi fixo en la imatge, els 3 pollets, l'ou trencat i els 2 ous sencers. Sabeu que de vegades també pot ser una manera de resoldre un problema dibuixar-lo. Dibuixo el que sé i me'n surto millor. Molt bé. Ja estem pel segon problema, Ara anem a passar al tercer. Això va molt ràpid. Vinga, tercer problema. Ho fem com en el segon, d'acord? Mireu. El llegiu amb el cap. És curtet, ho podreu fer més de pressa. El llegim junts? Vinga. A la classe hi ha 10 nens i 12 nenes. Quantes cames hi ha? Quantes cames hi ha a la classe si hi ha 10 nens i 12 nenes? Anem a veure què sabem. Extreure les dades. 10 nens i 12 nenes. I cadascú té... Quantes cames té cadascú? Ho sabem, que sí? Fàcil, fàcil. Molt bé, doncs ara que ja sé les dades que tinc, el que sé, i també sé el que em demanen, quantes cames hi ha, em poso a pensar. Aturo el vídeo fins que ho tingui clar. Ja ho tens clar, que sí? Molt bé. La resposta eren 44 cames. Un munt de cames, Per què? Perquè cadascú té 2 cames, que sí? Molt bé. 10 nens, 12 nenes, això fan 22 persones. 22 entre nens i nenes. Calculo quan és el doble de 22, perquè si cadascuna d'aquestes persones té 2 cames, vol dir que he de fer el doble. 22 més 22 són 44. Fixeu-vos que aquí també és una multiplicació. 2 vegades el nombre 22 i m'ha donat 44. Si tinc 44 cames, vol dir que ho he resolt bé. Em poso un tic. Si no, no passa res. M'hi fixo on m'he equivocat. Ah, que tu no ho has fet igual. Val, ara ho entenc. Tu primer has pensat que 10 nens eren 20 cames. Després has pensat que 12 nens eren 24 cames. I has agafat les 20 cames i les 24 cames i les has sumat. Però, tot i que no ho has fet igual, t'ha donat el mateix resultat, que sí? 44 cames. Molt bé, ja sabeu que sempre us diem que els problemes es poden resoldre de diverses maneres. Molt bé, si t'ha donat 44 cames, et poses un tic. I si no, intenta esbrinar on t'has equivocat, que segur que la propera vegada te'n surts millor.
Au, vinga, anem a per l'últim. Us deixo una mica de temps perquè el llegiu amb el cap. Aquest és una miqueta més llarg que el d'abans. Per tant, una miqueta més de temps. Molt bé, som-hi, anem a llegir-lo junts. La Marisa vol regalar un ram de flors a la seva germana. A la floristeria hi ha 3 roses, 5 margarides, 5 girassols i 4 tulipes. Quantes flors quedaran si la Marisa compra un ram de 10 flors? Quantes en quedaran? He de pensar què és el que sé. Doncs sé que a la floristeria hi ha 3 roses, 5 margarides, 5 girassols i 4 tulipes. També sé que la Marisa li vol regalar a la seva germana un ram de flors i que aquest ram de flors n'ha de tenir 10. Doncs, com ho faré per saber quantes flors quedaran a la floristeria? Sé les que hi ha, sé les que compraré, doncs ja puc pensar-ho. Si necessito temps, poso la pausa i quan ho tingui pensat, li dono el play un altre cop. Vinga, ja ho he pensat? Fantàstic! A veure, a la floristeria hi quedaran 7 flors. La resposta són 7 flors. Molt bé, ho has fet fantàstic. Has comptat 3 més 5 més 5 més 4, que són els diferents tipus de flors que hi ha, les flors que hi ha de cada tipus, i t'ha donat 17. Ho has fet molt ràpid, perquè si ajuntes el 5 i el 5, saps que et donen 10. 4 més 3 fan 7, 10 més 7, 17. Potser tu ho has fet d'una altra manera. Però el cas és que t'ha donat 17. Aquestes 17 flors, n'hi traiem 10, que són les que compra la Marisa, i en queden 7. Molt bé. Ho has fet així? Ho has fet d'una altra manera, però t'ha donat 7? T'has equivocat al comptar? No passa res. L'important és que te n'adonis on has comès l'errada. Fantàstic, nois. M'ha encantat resoldre problemes amb vosaltres. Un altre dia en resoldrem més. D'acord? Adeu, fins una altra.